Tenim aquí davant a Marta Pruna, una artista, una creadora, una innovadora, que avui ha començat, de fet ha sigut qui ha estrenat la primera Festa del Paisatge amb una caminada al Camí dels Set Sentits. Quines han sigut les sensacions que has tingut amb la gent que ha conegut el Camí dels Set Sentits? Molt bé, doncs han quedat impactats perquè hem inaugurat una peça que va molt amb el tema de megalític, no? Com el passat, les pedres... Quina crida faries tu a la gent que encara no està prou conscienciada de la importància d'aquests paratges? Que s'imaginin aquests gegants, que s'imaginin aquesta cosa que és horrible en el paisatge, una cosa que tenen tan bonica, Cervià, com la Pobla, que és meravellosa també la Pobla, i hi ha gent molt maca entremig, doncs penso que el més important que tenim és aquesta terra i aquest cel, aquestes nits que podem veure-ho tot. A Barcelona ja no poden veure cap estrella, cap lluna, una lluna i la fan amb una càmera, però el nostre cel és fantàstic, per tant, tenir cura d'això, cuidar el paisatge, cuidar això, cuidar les persones, estimar-nos, és la vida, no? Això. Doncs moltíssimes gràcies, Marta. Perquè els Next Generation, que és el descompte, i traspassar a un fons d'inversió.
Per tant, aquí encara hi ha un altre perill, que això acabi en mans de gent que no té cap vinculació amb la salut ni que som. Avui celebrem la primera festa del paisatge i volem fer públic aquest manifest, que sigui reconeixement i crida a la seva cura. Un reconeixement als qui han conreat la terra i als qui la seguiu conreant per posar a taula els seus fruits. De nosaltres aprendran com tractem i respectem el paisatge que se'ns ha confiat. La indiferència envers el paisatge és pitjor que tombar el marge. Per omissió, s'han perdut molts elements del patrimoni que és de tots. Els promotors de les centrals eòliques i fotovoltaiques acabaran foragitant els habitants d'aquests pobles. Fem confiança a les generacions joves que estimaran i tindran cura del paisatge. Cervià de les Garrigues, 9 de setembre de 2020. Habitants del poble de Cervià de les Garrigues, moltes gràcies per convidar-nos a la primera festa del paisatge que se celebra avui al vostre magnífic poble. Soc el Marc Martínez i soc aquí per recollir precisament el testimoni d'aquesta primera edició amb l'objectiu precisament de celebrar-ne una altra l'any vinent igual d'èxit. Així doncs, iniciatives com la que comença aquí avui ens ajuden a arrelar la gent al territori, a que retornin aquells que han hagut de marxar i a treure gent nova. Iniciatives com la d'avui ajuden a combatre el despoblament que ens persegueix dia a dia. Res més. De nou, moltes gràcies per comptar amb el nostre poble per acollir la propera edició de l'any que ve, a la qual us esperem a tots. No dubteu que Torreveses estarà a l'alçada. Un tros d'olivera, de la terra, la Marta Pruna, un detall de la Marta, d'acord? I aquí falta la placa, perquè us la gravarem, el dia que vosaltres decidiu fer la pista, d'acord? I queda una per Cervià, amb la placa feta d'avui, i una per vosaltres, clar? Tota la gràcia. Som a Cervià de les Garrigues amb l'Isabel i la Dolors, que han posat una paradeta d'il·lustracions. Què us ha semblat aquesta iniciativa? S'heu trobat a gust? Heu vist que la gent ha participat? Hola, bona tarda. Doncs sí, hem estat molt a gust tot aquest matí participant en aquesta primera festa del paisatge garriguenc per reivindicar el nostre paisatge. I aquí hem estat doncs, amb la nostra paradeta d'il·lustracions. Hem tingut un dia on ha passat gent, ha sigut la primera mostra. Estem molt contentes de que s'hagi contactat amb nosaltres com a artistes del territori, perquè bueno, som d'aquí, la nostra obra també es basa en el nostre territori, els nostres arrels, i quin millor lloc que a la comarca. Sou de Cervià, justament? No. On sou, exactament? Som d'Arbeca, som de les Garrigues. Molt bé. Tot queda a la comarca. I què us sembla la iniciativa de la festa? Éreu conscients que també es feia una mena de reivindicació respecte al paisatge i la seva preservació? Sí, érem conscients d'aquesta reivindicació, ens sembla molt correcta. Qui millor que nosaltres, que la gent del territori, que estimar-se i reivindicar-lo, i estem molt a favor. Però tinc a prop la ufana de metllers i vinyes dolces, de pins verds en la muntanya i oliveres sense falda. I un sol clar que em diu bon dia, sense fums de cap contrada, que en feina i festa em festeja fins al vespre que s'amaga. Suau i plena és ben dolça.
Que voleu violentar-me, que voleu foradar-me, esgarrapar-me. No useu fils de la ignomínia arrebatar-me els meus pulmons, que són els vostres. No malmeteu l'horitzó d'aquest paisatge del present, fruit de les meves entranyes, que també són les vostres. 100.000 malediccions caiguin sobre els que volen violentar-me, els que volen foradar-me, esgarrapar-me, sobre els que desconeixen el camí, les antigues respostes i els misteris de l'ésser. Només els caminants de les sendes dels sentits que s'atreveixin al silenci entendran que tots formem part d'un tot. You flow like a feather in a beautiful world. I wish I was special. Fucking special, but I'm a creep, I'm a widow, oh, oh. What the hell am I doing here? I don't belong here, I don't care if it hurts, I wanna have control. Força, ens fa suar. Això fa que la gent sortim al carrer. Esperem amb ganes aquest xàfec per refrescar l'ambient i que com aquest any encara no ha arribat. A la tardor tot canvia de color. El terra queda ple de fulles. És temps de castanyes, moniatos i codonys. Que bonica. Baixa tothom de molta gent. Nosaltres ja ho tenim cada dia, però hi ha molta gent que no ens coneixen. I hem de posar els nostres pobles en valor perquè vingui molta gent i ens coneguin. I entre tots fem els pobles més grans, ja que, per desgràcia, de cada vegada els nostres pobles tenim menys habitats, almenys que s'animi la gent a vindre cap de setmana, els que tinguin cases de segona residència i tot això, i entre tots fem pinya i fem poble. Moltes gràcies a tots els que heu participat i demanaria a la Clara, al Raül, a la Diana, al Toni, a tots, a l'Enric, a la Pina i a la Maite, tots aquí al davant, i un fort aplaudiment per ells. Moltes gràcies.